un moment molt positiu, tant jo que busco feina amb 50 anys m'està servint molt i jo a la meva filla que té 17 anys pues, li estic buscant una feina també per l'estiu i em va molt bé, i ho valoro molt perquè fins ara no ho teníem i ara veig que hi ha moltes sortides i està molt bé. Vens aquí, les empreses estan preparades, és a dir, que no tens que anar a buscar tu. Tu vens aquí, mires el portal, està l'oferta, està l'empresa, hi ha un mapa a la porta que tu pots saber on estan localitzades i és seure, contestar i la veritat és que tothom molt, molt amigable, no és allò que no és en ningú moment incomoditat. Bé, nosaltres pensem que és una bona iniciativa perquè al final doncs, estem en constant cerca no? de talent i també creiem que és una oportunitat perquè tots els joves i la gent doncs, que estan amb ganes de treballar tinguin també doncs, aquest espai per poder conèixer les diferents empreses de la comarca i també doncs, tenir l'oportunitat de posar-nos cara a conèixer-nos i fer aquest primer contacte que pensem que és molt interessant. És un perfil que potser que ens encaixa més que l'any passat, potser doncs, perquè s'ha donat més a conèixer doncs, la fira, la gent té experiència de l'any passat i la veritat és que creiem que aquest any ens ho pot aportar molt més que l'any passat. Llavors, és una cosa doncs, que animem que segueixi fent perquè realment està donant resultats. Els joves valoren molt positivament no? que hi hagin espais d'acompanyament i que gràcies a aquest acompanyament que l'Ocell de Foc i altres no? serveis i recursos de la comarca estan desplegant, ajuden que realment doncs, els seus processos es puguin viure d'una manera molt més òptima i que molts cops l'objectiu es compleix de manera molt més ràpida i favorable. Marxa positiva i si no, pues, digui, ja he fet el tema de contacte i és molt important també que vegin. Molt positiu, poden veure tots els serveis que podem oferir des de bueno, les xarxes de selecció fins a població o d'altres, no? I tot tenim un carretó on poden posar en pràctica i poden doncs, fer com un previ no? per veure si també els agradaria fer aquesta formació. Poden veure tots els serveis que hi ha a la zona. Per tant, jo penso que és molt positiu, però també complementar. Som a l'espai de sensibilització d'aquí del Girafeina. Som diferents entitats d'aquí a la comarca d'Osona. El que fem és parlar amb les empreses que hi ha aquí presents, explicant què és el que fem, que és acompanyar persones que estan en la recerca de feina, els projectes, diferents projectes que hi ha darrere aquests acompanyaments, i intentar sensibilitzar, no? trencar la barrera, fer que les empreses confiïn en nosaltres, perquè contractin a pugui contractar diferents persones, els projectes i entitats.